molts anys treballant en una cadena de muntatge. És un... Jo vaig anar a veure aquella cadena de muntatge quan la meva mare va deixar de treballar, les portes obertes, i he de dir que és... no sé... La impressió que vaig tenir era com visitar... com a, quan a les pel·lícules del Senyor dels Anells apareix aquella mena de lloc on hi ha els orcos i el no sé què. És una mena d'infern, realment, una cadena de muntatge. És brutal, és una cosa bestial, enorme. Jo no sé com es pot resistir allà, però la gent resisteix i, a més, viu amb certa alegria, però també viu amb certa por. No he posat la foto perquè... Jo li vaig fer una foto, m'ha fet molta gràcia perquè la meva mare parlava de la seva màquina, on va estar molts anys treballant amb tendresa. I vaig fer una foto tocant, acariciant la màquina amb tendresa, que s'estava acomiadant, va estar molts anys treballant en aquella màquina. De fet, la seva por era que la canviessin i deixés, i no pogués estar amb la seva màquina. En aquest poema també es parla de l'oració, perquè almenys en el meu cas l'oració és la primera poesia que vaig aprendre. Les teves mans sobre la màquina, l'oració als llavis. La por i l'oració són dues germanes a la vora de les teves dents cus. Implícitament ho era, però mai no vaig percebre l'amenaça de l'olor que el greix i els metalls deixaven al blau, la bata que els divendres portaven.